Penso que no acaba de tenir la repercussió que se li hauria de donar, no? Què podem fer amb això? Sí, tot i, posem-nos per aquí i deixem de plorar. Què podem fer per comunicar millor les arts de carrer? Bueno, perquè jo sé que crec una petita observació, abans hi entrarem perquè ja m'interessa el tema, però la petita observació és que quan surtin les notícies parlant de cultura, quantes vegades surt el teatre de carrer de les notícies? Ja només partint que ja partint de que els esports són 8 vegades més que això. Aquí ja d'entrada, aquí ja tenim un problema, no? Que és una societat que li interessa molt més el futbol que la cultura en general, no? Que això ho demostra que els temps de les notícies siguin així, no? Però dintre de les notícies, quan parlen de cultura, normalment anem a veure estranys. Per què? Perquè també és més còmode. És molt més còmode per un periodista anar-se a un teatre a gravar i que no passa bé anar al carrer, que no sé quin llum lliure. És a dir, també hi ha d'haver un esforç per aquesta part. I llavors tenim un problema a les arts de carrer, que és que no tenim visibilitat perquè no se'ns dona. Aquí és una mica el què del tema, és el prestigi de les arts de carrer. D'alguna manera jo crec que ha estat minat aquests últims anys per la falta de comunicadors especialitzats en arts de carrer, persones que poguessin explicar la nostra feina amb totes les seves especificitats, també amb la manca d'estudis que poguessin qualificar el sector, recerca, perquè no n'hi ha. Tenim 50 milions de tèsis sobre Beckett i sobre les arts de carrer, ja m'ho explicaràs. Sí. Vull dir, hi ha totes unes àrees de mancança que s'han d'anar treballant. Però que això ve de base, Jordi, és cultural, no? Clar, però s'estan fent coses, ho estem començant a veure, i ha passat coses interessants, jo crec, últimament, que és com, per exemple, la creació de la plataforma de les arts de carrer, que demostra de diverses coses, una que ja ha teixit, que sorpresivament n'hi ha més del que ens pensem, i que amb això podem tenir força per treballar plegats, per millorar el sector, i alhora per engegar, això, és a dir, només fent aquesta foto ja comencem a ser interessants per administracions, per universitats, per altres artistes, per altres equipaments. Sí, un interès, o arribes a més gent, no? O un festival petit pot arribar a molts altres focus que pot tenir un festival més gros o una fira més grossa, no? És a dir, jo penso que és molt interessant aquesta associació, no? De trobar-se, com espai de trobada. Amb el que dèiem de com podem fer per donar més visibilitat a les arts de carrer, primer, el que ja esteu fent com a fires, com amb totes les fires, que és portant i obrint fires, que això últimament, Déu-n'hi-do, quants associats sou a la plataforma ara? Doncs no t'ho sabria dir, però la fotografia és potent. Clar, vull dir que cada vegada hi ha més fires que eren com així molt petites, però que també són fires festivals. Són programacions que inclouen Sí, però bueno, cada vegada n'hi ha més, també, no? De dir, ostres, i això fa que un altre ajuntament digui, hosti, sí, problema, això és un bon pas. El FestiCamp d'Amposta, per exemple, és un cas paradigmàtic, un tio, Jordi Prínsep, que escolta, tenia ganes, han mogut, han treballat, han entrat a l'associació, han agafat força, tenen bona relació amb l'Ajuntament, tot plegat veuen, creuen, imaginen un futur, i bueno, és una cosa que ha portat l'altra, i bueno, la plataforma hi té. Jo penso que aquí hauríem de trobar el pas en comú, a fires, festivals i companyies. Perquè tots anem a una, tots som la mateixa cosa. Llavors, a les companyies, que s'ha intentat, i s'està intentant per un altre costat, jo penso que no és tant que nosaltres anem per un costat i les fires i els festivals hagin per un altre, sinó que evidentment hi ha coses que són pròpies dels festivals, de temes logístics, d'una mena de com es desenvolupen les programacions, de criteris de programació, hi ha moltes coses que evidentment les companyies no hi entrem. Però jo crec que moltes altres sí que hi entrem.
que penso que ens hauríem de trobar la manera de trobar una comunió, no? Que això aquí no ens passa. El País Basc ja hi estan treballant, l'associació d'arts de carrer del País Basc, d'entrada, són tots. Estem, llavors jo no sé com es desenvolupa, no ho conec. Estem en són realitats diferents i sectors que han pujat amb històries que no són la nostra, també perquè aquí hi ha tot un teixit associatiu o de professionals que ja venen associats, que per exemple al País Basc doncs potser ja no hi són, o hi són d'una altra manera, llavors també cada espai ha acabat amb una o altra casuística. No volia fer una comparació. No, però sí que és veritat que amb la plataforma estem encara en fase beta, vull dir que ens estem acabant de conèixer i clar que està, bueno, les ganes són d'anar més, de sofisticar i d'ampliar la mirada. Hi ha associacions com l'Associació de Professionals del Circ que sí que conté o contempla més aquesta transversalitat. És un, bueno, és un altre model. Jo no m'agrada tant la paraula associació, no és tant l'associació, sinó que crec que és, m'agrada més la plataforma, sí, o intercanvi. Com a associació, com a figura legalment, per què hem d'estar legalment constituïts? No és una qüestió legal el que crec que hem d'anar. Jo no posaré molt pràctic, a vegades està molt bé tenir una parella de fet o estimar-se moltíssim i sí, visca l'amor, però estar casat et... Sí, però per què ens passa? Perquè a nivell d'estructura, a nivell de manteniment, el que passa que és la filosofia del projecte. Si tu actues com a lobby cridaner, o sigui, no és el tema, no és el, saps? Si vas lluitar només per lo meu, no és el tema. Sí. Si anem a treballar pel bé de tots, escoltant, tenint en compte tot el panorama, aquí tenim plans integrals, tenim tot sectoritzat, tot parcel·lat, categoritzat, en un moment en el que, noi, tu sabràs, i més del carrer, que és híbrid per definició, sí, salta pels aires, hi ha com ens organitzem, és que de fet hi ha tot plegat, ja està muntat d'una altra manera.